Hi havia una vegada 20 meravelloses personetes que van arribar a l'escola Madre Sacramento ja fa 3 anys. Alguns d'ells encara portaven xumet per dormir, d'altres encara estaven aprenent a parlar quan van conèixer les seves senyoretes, les quals els van rebre amb els braços oberts, el millor dels seus somriures i una motxilla plena de coneixements preparats amb molta cura i estima. Van aprendre a pintar amb els dits, els números, els colors, les formes geomètriques, a sumar, a llegir i a escriure. Durant aquests 3 anys van créixer com a persones, van descobrir del que eren capaços, esforçant-se, equivocant-se, compartint, ajudant-se entre ells, aprenent els uns als altres, demanant-se perdó i donant-se les gràcies. El temps va passar volant i es van convertir en els grans d'infantil. Ja estaven preparats per anar cap a primària, però les seves senyoretes no els van deixar anar sense abans recordar-los les següents paraules. Encara que se us oblidin algunes de les vostres experiències viscudes durant aquesta etapa, mai traieu de la motxilla els vostres primers somnis, els vostres primers intents per ser allò en el que un dia us convertireu. Que tu ferocidad no deje huella, que ahuyente la maldad, aleje bestias, que nadie ose jamás fijar tus metas, sepas observar y no ver a quien no debas, que hables sin pensar las consecuencias, que digas tu verdad aunque lluevan piedras. Pierdas esa fe que hoy es eterna, esa forma de no ser consciente de ella, que tu curiosidad no desaparezca y crezca como lo hacen ahora tus piernas, las que te llevarán tan lejos como quieras, comiéndote la vida a manos llenas.